Benvingudes i benvinguts a un nou vídeo d'aquesta sèrie ChatGPT i oportunitat i repte per a la docència. I ara què fem? En aquest cas, vull explorar una mica més els casos d'ús de ChatGPT a classe. Pensem que en aquest cas, aquests casos d'ús estan pensats en la versió, diguéssim, antiga de ChatGPT, el 3.5, perquè tenim una versió 4 de ChatGPT que és molt més potent. Però anem a veure aquests casos d'entrada. Una cosa que és realment frapant és l'impacte que té en les assignatures de programació. El que abans havíem de fer els que programàvem, com feia vist un programa, podies anar a internet, podies anar a websites com Stack Overflow i doncs buscar, fer preguntes específiques i aconseguir codi, doncs ara aquestes preguntes li demanes directament en el ChatGPT i et dona el codi, fins i tot ja et dona el botó, un botó molt convenient per agafar i copiar. De fet, hem dissenyat un curs específic sobre com gestionar o quines són les implicacions de ChatGPT i una tecnologia germana que és Copilot de GitHub per Microsoft en aquest tipus d'assignatures. Això afecta les assignatures de programació, afecta les assignatures d'enginyeria del programari, d'enginyeria del software o, en aquest cas, com en aquest exemple, en els resol exercicis de l'assignatura de bases de dades proporcionant doncs, directament codi que hem provat i funciona, o sigui, és molt, molt fort. Coses com generació de gràfics, li puc demanar, per exemple, a ChatGPT, en comptes que em dibuixi, doni text, com que només dona text, li puc dir, dona'm una instrucció per posar en el motor de cerca Wolfram Alpha perquè em representi aquesta funció i realment me'l dona i realment em dona el codi. De fet, en la versió actual, la GPT-4, aquesta setmana passada es va anunciar doncs, que ChatGPT incorporaria plugins, eines de tercers, i una és una integració de ChatGPT amb Wolfram Alpha, de manera que quan li demanem coses a ChatGPT, com per exemple que faci càlculs matemàtics o anàlisi d'informació, en comptes d'inventar-s'ho i al·lucinar-s'ho, faci la proposta de consulta a Wolfram Alpha, el Wolfram Alpha li generarà el gràfic, li farà la regressió lineal o li farà el que sigui necessari i llavors el ChatGPT et donarà la informació ja proporcionada per una eina molt més autoritativa, una eina determinista que ja diguéssim doncs, que estem fent servir tots els enginyers com més matemàtica, aquesta és l'eina de Stephen Wolfram que hi ha sota de Wolfram Alpha, amb la qual encara serà més fiable. Però també li podria demanar que em donés un programa per dibuixar una funció matemàtica, dona'm un programet en el llenguatge que vulguis, ja sigui JavaScript, ja sigui Python, ja sigui el que sigui, perquè em dibuixi una funció matemàtica i me la dibuixarà més bé o més malament. També li puc demanar doncs, que em faci dibuixos, com per exemple que em dibuixi un taulell d'escacs. O en aquest cas, un professor em va dir la meva assignatura no es veu afectada perquè nosaltres treballem en grafs. Treballem en grafs i representem informació doncs, com grafs i màquines d'estats. I vaig dir, d'acord, repte acceptat. I li vaig demanar a ChatGPT, en la versió 3.5, quins formats de dades basats en text em permeten representar grafs i màquines d'estats. I em va proposar dos llenguatges i li vaig demanar doncs, que em representés un graf inventat en aquest llenguatge i després li vaig demanar que m'escriguis un programa en Python perquè dibuixés aquest graf i realment sí, el programa sense cap mena de problema el vaig executar en el meu ordinador i em va generar aquest graf que no té cap mena de sentit, és un graf inventat però podem generar grafs i informació. En el cas de la meva assignatura d'enginyeria del programari, en el que fem servir un llenguatge visual de representar processos empresarials, que es diu BPMN, representació, doncs, Business Process Markup Language, doncs, en aquest cas, Modeling Language, aquest llenguatge es pot expressar també en una cosa que es diu BPL, que és llenguatge executable, Business Process Execution Language. Doncs els meus alumnes de l'assignatura aquest any el que han fet és parlar amb ChatGPT, explicar-los el procés de negoci que volem modelar, demanar-li que el faci en BPL directament perquè és en format text i llavors amb una eina que ells també li han demanat a ChatGPT, doncs els li han demanat com pot passar de BPL
ABPMN i hem obtingut els dibuixos, diguéssim, per al camí més llarg. Però els meus estudiants estan fent això i han fet uns diagrames molt bons sense necessitat d'estudiar-se tota la formalització del llenguatge, però en canvi han obtingut un model molt bo, amb la qual cosa que per mi està bé. Més coses, va. És una eina d'estudi. Li puc demanar teoria. En aquest cas, li he demanat teoria sobre, doncs, economia. Li puc demanar que la teoria me l'expliqui com si fos un nen de 13 anys, perquè en aquest cas no vull això, i li puc demanar tant des de lleis econòmiques com transformades de Fourier. És important, en aquest cas, tenir en compte que aquests sistemes al·lucinen i, per tant, sempre, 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 sempre hem de tenir algun tipus d'estratègia per validar que aquesta informació que ens dona el sistema és vàlid. Es pot equivocar i es pot equivocar moltíssim. Recordem que els sistemes al·lucinen i, per tant, tant nosaltres com la forma de comunicar amb els nostres estudiants ha de ser: compte, pots utilitzar això per buscar informació o per fer una exploració inicial, però si has de comprometre aquesta, t'has de comprometre amb el que t'està dient aquesta màquina, has de tindre alguna estratègia, has de tindre alguna tàctica per poder buscar com resoldre això. Després, doncs, bueno, li puc demanar tant aquí, doncs, que m'expliqui coses del gat de Schrödinger, o, per exemple, el cas de l'assignatura d'ètica, on li demano diferències entre teories ètiques, li he demanat, doncs, que em resolgui un cas que demano en els meus estudiants, un cas que vaig preparar, i li vaig demanar que ho resolgués aplicant teories ètiques concretes, i, sorprenentment, el resultat que ja em donen a la versió 3.5 és realment bo. Encara no ho he provat amb la 4, però suposo que em sorprendrà perquè cada vegada que he provat una cosa de la 3 a la 4 he rebut una sorpresa grata o que fa por. Bé, li puc demanar que em faci les transpes. Li puc demanar que li doni un text, per exemple, aquell que tingui uns apunts, i li puc demanar que em proposa aquí unes transfers, i de fet hi ha serveis que agafen i fan que doncs això, doncs que hi ha serveis que generen directament ja les transparències. De fet, és una de les demos que ha proposat Microsoft en la seva propera versió d'Office, que aviat estarà disponible, suposo que abans de que s'acabi aquest curs, començarem a veure el ressorgir de Clippy i les eines Office que estem fent servir tot el dia, cada vegada més tindran una capa d'interacció amb alguna versió d'una intel·ligència artificial generativa. O sigui que els usos són pràcticament a tot arreu. En el proper vídeo parlarem del salt a GPT-4 per posar un parell d'exemples concrets perquè veieu, diguéssim, com augmenta la seva capacitat, diguéssim, de gestionar la informació de manera subtil i de proporcionar solucions, llocs on sempre havíem aconseguit fer fallar a GPT-3, a GPT-4 veurem que no falla. I, finalment, el meu pla és proposar algunes coses a fer, quines serien les lliçons apreses o cap on jo crec que les coses haurien d'anar. Però m'avanço. Continuarem.